Cercavila pels carrers i places d'Esparreguera, avui dissabte 5 de novembre del 2016, preludi de la celebració demà diumenge a partir de les 11:30 del matí a la plaça de la Pagesia de la 23 Diada dels Castellers d'Esparreguera. Val a dir també que al carrer dels Arbres la colla castellera ha visitat l'exposició Visions de la fotògrafa esparreguerina Fina Bernet a la sala municipal d'exposicions. Un treball monogràfic sobre les activitats de la colla del Castellers d'Esparreguera on la acreditada fotògrafa ha sabut captar artísticament la cinquena essència i l'esperit del món casteller. L'exposició dels castellers. Una festa, eh? Va.
cercle, eh? Enhorabona. Quin record. Mira, aquella que ha fet la cera. Gràcies.